Jo soc la Clàudia Rius, soc periodista especialitzada en el sector cultural, o sigui, sobretot faig feines de periodisme cultural, tot i que també toco altres camps del periodisme. Nosaltres el que fem els periodistes és respondre, explicar què està passant en la nostra societat. I llavors a mi és una cosa que sempre m'ha agradat molt d'haver escollit finalment la carrera que vaig escollir, que és que a mesura que jo he pogut anar detectant que la societat canviava i quines preocupacions despertava i què pensa la gent a dia d'avui i quins partits voten i què els preocupa, tot això que són preguntes més macro de la societat, sempre les he pogut vehicular a través del periodisme. Jo crec que a mi em mou en tot el que he fet la passió per les llengües, per la diversitat lingüística i, en el meu cas, per la defensa de la meva llengua pròpia, que és el català. I això és un eix transversal amb Gent de Merda, amb el Canal Malaia, amb la meva feina al Departament de Cultura. Per mi la llengua és el fonament de tot i també és l'eina que permet assegurar la diversitat lingüística mundial de tots els territoris. Gent de Merda neix totalment de la necessitat i de les ganes de fer un programa de ràdio, un podcast en català, que seria el que jo voldria escoltar i no existia. Primer neix Gent de Merda i després neix Canal Malaia. O sigui, Gent de Merda per mi és el projecte amb el qual començo a veure que pots fer coses per tu mateix, pots crear-les, poden funcionar. En aquest cas hi havien començat algunes persones a crear contingut en català, és el cas de La Sotana, que va ser com el primer podcast així gran en català, i jo vaig dir, vale, però a mi La Sotana m'encanta i ho segueixo, però per què són només homes? O per què no hi ha dones que es posen al voltant d'una taula a parlar, si en realitat tenim la mateixa veu i les mateixes ganes de dir coses? I llavors hi va haver un moment on vaig dir, home, en comptes de queixar-me perquè no hi són, potser el que haig de fer és crear-ho, perquè jo mateixa sóc una dona que parla en català, i llavors va ser així quan vaig contactar amb les altres 3 membres de Gent de Merda i els vaig dir, voleu fer això? I totes em van dir que sí, i fins ara que portem 7 temporades, vull dir que està demostrat que hi havia l'espai i que calien les ganes i es podia fer. Quan vam crear Canal Malaia, nosaltres la necessitat que detectàvem al nostre entorn és que obríem el mòbil i no teníem contingut en català. Estàvem a les xarxes socials i hi havia el boom dels influencers des de ja feia anys i en canvi això en català no passava, hi havia creadors de contingut però molt poquets i llavors per això també a l'hora de detectar la necessitat de crear contingut en català tot això surt de moltes converses amb el meu germà, l'Arnau Rius, i comencem nosaltres dos, però incorporem i parlem de seguida amb la mateixa Juliana Canet i amb el Bru Esteve, persones que ja estan en el món de la creació dels continguts i que volem que ens ajudin a pensar estratègies per normalitzar el català a internet. No és el mateix un creador de contingut que un periodista, i jo molts cops m'he trobat entremig, perquè jo he iniciat Canal Malaia, que és un projecte de creadors de contingut, he animat a influenciadors a dedicar-se a això, i amb Gent de Merda també pot semblar que estigui a la fina línia. El que passa és que jo, a mi mateixa sempre m'he considerat periodista, crec que hi ha un fet diferenciador principal, que és que en el fons el periodisme és un servei públic i ha de respondre preguntes i ha de oferir converses, reflexions que interessin a l'espectador, pensant en l'espectador. I en canvi, els creadors de contingut, primer que pot ser perfectament un negoci, que és majoritàriament el que és, i si no és un entreteniment. I a partir d'aquí la gent pot tractar molts temes més seriosos o menys seriosos. Just ara mateix estic fent un projecte que m'encanta perquè precisament em permet aprendre moltíssim i posar-me en una posició com si anés a l'escola, a l'institut, que és La Contracoberta, que és un podcast de literatura catalana on a cada episodi entrevistem un expert sobre un clàssic de la literatura catalana. I m'agrada molt aquesta idea de dir, podem parlar de literatura i no cal que ho fem tot sempre adaptat, perquè sigui absolutament accessible per tothom i que llavors ens acabem perdent molts matisos, sinó que podem viure en una societat on hi hagi diferents continguts per diferents persones i que cadascú escolti el que vulgui.